Anar a caçar bolets és anar a gaudir del bosc i la natura, font de vida, biodiversitat i embornal del CO2 de l'atmosfera. El reig i l'ou de reig, anomenat també cocou, creix en zones aclarides de roures, suros i castanyers i mixtos. És l'amanita cesària, amanita perquè es feia molt a la muntanya anomenada Dàmanos de Síria i cesària dels cèsars imperials. El rossinyol, tot ell groc, surt en grups formant erols, en boscos de suredes, rouredes, castanyedes, fagedes, pinedes i mixtos. És el Cantharellus sibarius. Cantharellus, en grec, que vol dir copa, fent referència a la forma del bolet, i sibarius, en llatí, que vol dir comestible. El sureny, o cep, amb la forma característica de tap de xampany, creix en suredes, alzinars, castanyedes i mixtos. És el Boletus edulis. Boletus, del llatí, que vol dir bolet, i edulis, del llatí, que vol dir comestible.